Cada cop són més els centres que l'Ajuntament de Sant Cugat incorpora a la ciutat i en els seus districtes una xarxa pública de wifi. La darrera en incorporar-la ha estat el Centre Social i Sanitari de la Floresta. Són 9 els equipaments municipals que poden accedir a internet de manera gratuïta. L'últim a incorporar-se a la xarxa wifi ha estat el Centre Social i Sanitari de la Floresta. El regidor d'Innovació i Comunicació, Jordi Puigneró, ha estat l'encarregat de presentar el servei als veïns i veïnes del districte i els ha explicat el seu funcionament i condicions d'ús. Aquesta xarxa, connectar-s'hi, i en aquest cas, doncs, si no està registrat, es pot fer registrar-se, perquè si no et registres, doncs tens només tres accessos possibles, i pots connectar tres vegades. L'objectiu quin és? Que al ser una wifi pública, doncs, que els usuaris estiguin registrats. Els usuaris podran connectar-s'hi durant 2 hores seguides, cada cop que s'hi connectin, i 15 vegades al mes. Entre els veïns hi ha qui ho veu com un servei necessari, però per d'altres no és pràctic ni prioritari. És un servei que està molt bé, però bueno, el que tingui el portàtil i el pugui portar fins aquí. No? Els que estem a casa tenim una cobertura horrorosa, perquè va lent, no sé si sembla que tenim un mega que ens truca la telefònica i ens diu ara això ha canviat, senyora, li donem 6 megas o 8. I diu, escolti, vostè sap on vivim nosaltres? I diu, no, dic, a la Floresta, escolti, no està la carrer sense asfaltar. Bé, és un bon senyal de que pues, l'Ajuntament, també els districtes, està pensant en ells i bueno, pot ser interessant. Amb un servei d'un grapat d'ordinadors lliures per la gent, que es pogués venir aquí en lloc de fer-ho des de casa, la connexió que sigui, per muntar-se un viatge, per fer qualsevol història, perfecte. Però si has de portar el teu ordinador de casa per venir aquí, de pràctic, res. La gent que accedeixi, que vingui, que faci, que estigui en el CAP, que tingui que fer gestions, la podrà aprofitar en el moment que estiguin aquí. La wifi tampoc té un abast il·limitat, és un abast molt local, amb la qual cosa, bueno, serà... Doncs, no es dic que sigui una cosa necessària, però és una cosa que serà molt benvinguda. Està previst que, en acabar el mandat, tots els equipaments municipals comptin amb una xarxa wifi. Els propers a incorporar-la seran el Xalet Negre, l'Escola de Música, l'Oficina de Turisme i el GEM Jaume Tubau, entre d'altres.